Així està previst que quedi el nou parc de la Rambla de Santa Agnès. Les obres que han començat aquesta setmana serviran per transformar aquesta zona de prop de 4.500 metres quadrats en un gimnàs a l'aire lliure, zones de passeig i un espai amb jocs infantils, entre els que destacaran un llit elàstic i una roda gegant perquè els infants puguin córrer. Sí, una miqueta el que es busca és aquest espai d'aquí, poder-lo dotar d'una rambla que sigui més verda, que sigui lúdica també, per la canalla, perquè pugui haver-hi un espai d'esbarjo per totes les edats, i una miqueta perquè aquest espai que connecta aquí amb la plaça de les Fontanelles, on també hi fan el mercat, amb la zona hi ha més de vivendes d'aquí del Solell, que hi hagi un passeig com Déu mana i atraigui una miqueta més la vida de la gent de Santa Agnès. Es tracta d'un projecte que feia anys que estava aturat, que el govern de l'anterior mandat va actualitzar i que ara finalment s'executarà. Les obres es faran en dues fases diferents. Durant l'estiu es millorarà el sauló i s'instal·laran els elements lúdics i de mobiliari urbà. A la tardor es complementarà amb les tasques de jardineria. Es farà tot el que és la part de sol i d'elements, i la part més de vegetació es deixarà més per passar l'estiu i cap a setembre, octubre, una miqueta perquè seria contraproduent amb les calors que està fent ara l'estiu i amb el problema de sequera que tenim i, per conseqüent, el problema de rec, fer les operacions vegetatives ara. No? Si ara plantem arbustos, plantes i arbres, segurament al setembre se'ns hauran mort. No? Llavors, el que hem arribat és aquest acord de fer aquesta fase prèvia, que és més, diguem-ne, de totxo i elements ara, i la part més vegetal de cara a la tardor. El projecte té un pressupost total de 186.000 euros.